sí, se'l conec de fa molt de temps. Precisament va ser un dels que es van exposar aquí quan va l'Albert inaugurar aquesta galeria Ardama. I bé, he vist que doncs, ha tingut un procés de conversió, per dir-ho d'alguna manera, i que cada vegada doncs, la seva exposició és més atraient pel públic. Jo voldria deixar unes paraules d'agraïment al pintor per haver exposat aquí, però sobretot a l'Albert Tàpies, perquè amb la seva aportació dintre el món cultural de Calafell sempre és un motiu d'agrair per la gent del nostre municipi, pel renom de la població. A veure, a mi l'exposició d'aquest senyor m'ha agradat moltíssim, m'ha impactat el fet d'aquests quadres doncs, que marca molt doncs, un cert mediterranisme amb els colors, sobretot uns colors molt vius, amb uns colors, uns blaus, molt intensos. M'ha agradat molt, m'ha recordat altres pintors, però vaja, m'ha agradat, vull dir, m'ha agradat sobretot el tipus d'obra que ha fet, i molt centrada doncs, en fets i locals de la zona on vivim. Hi ha l'obra del Josep, bueno, dels germans Moscardó, ja la conec de fa temps, i bueno, són quasi calafellencs, no? I llavors penso que és una obra doncs, que hi ha doncs, cada vegada, jo crec que, com és lògic amb els artistes, doncs, van desenvolupant una nova manera de ser, que això forma part del propi artista, i per tant jo crec que cada vegada doncs, veiem uns germans Moscardó doncs, més evolucionats i que crec que això, doncs, almenys a mi particularment, doncs, m'agrada. Bona tarda, què li sembla aquesta exposició? Bé, em sembla molt bé, vull dir, és una exposició d'un artista ja conegut aquí a Calafell i em penso que reconegut a la resta del país i que bé, vull dir, és una exposició molt completa amb escultura, pintura, bé, molt bé. Jo en soc partidari, vull dir, doncs, per una de les raons és que hi ha escrit el llibre acompanyant els seus quadres, els seus dibuixos, les seves guaix i també a les seves escultures. Jo penso que hi ha una diferència entre la pintura i l'escultura. La pintura és un testimoni de la realitat que ell veu, mentre que l'escultura és de la realitat que sent. Doncs també el que veu se sent, però amb l'escultura ell marca els seus efectes cap a la família, cap a les idees, cap al joc, cap a la voluntat de construir una societat millor, mentre que amb la pintura ell estableix la societat que hi ha. Sí, home, aquí hi ha un recull de tot, bueno, la càmera ho explica millor que jo, no? Però un recull de tot on te vaig passant, viatjant, mirant, on estic una temporada, pinto, no? Perquè, clar, jo pinto sempre. Jo pinto, no dic 8 hores, sinó més hores diàries, sempre. Diumenges i tot, eh? O sigui que és com un vici. Llavors, on t'estic visquent, on viatjo, on descanso, pinto. Pinto tot, el que m'agrada. Ara, no sempre surt coses bones, no? I normalment, poques vegades surten coses bones, però de pintar es pinta sempre. Llavors, a mi d'anar viatjant, doncs aquí hi ha un recull de totes les obres, que hi ha coses des de París, d'aquí, de Calafell, hi ha coses interiors d'imaginació, coses fetes de composició, hi ha històries des de Mèxic fins a Barcelona, entens? I aquí vull dir, home, això s'ha de vindre a veure, però és una idea d'observar, d'observador. Sí, ja ho he vist. El que també t'interessa molt, veig, el nu. A tu t'agrada molt fer home, nu i el fas molt suau, unes pintures molt suaus. Sí. Molt... És que passa una cosa. És meta que Rincló, o podria no ser d'aquesta època, fer una figura nua sense buscar-li un motiu, no? El nu per si sol, vas a la platja i n'està ple i preciosos, no? I vius, a més, no? És que doncs pintar un nu sense cap tipus d'explicació, llavors et pots meta d'ambient, d'una actitud, o que està descansant, o mira per la finestra, o s'està canviant, o ve de la platja, o surt de l'aigua, o està a la barca, sempre buscant que la figura tingui una explicació del per què està nua, no nua perquè sí, encara que una figura nua, femenina sobretot, per si sola ja té suficient gràcia com per observar-la, no? Però ha de tenir no una cosa que sigui un bodegó d'una figura nua, sinó que és una figura amb moviment. També he vist el teu llibre que hi ha un quadre que està titulat TV Nit. Sí. TV Nit. I bueno, com se't va ocorrir aquesta idea, TV Nit? Estaves home, mirant la televisió o estava una passa, persona que tu veies? O... Sí, no, és que passa una cosa, que normalment la pintura va relacionada amb llum, sol i tot això, i llavors dius, no, home, hi ha tantes hores de dia com hores de nit, no? I potser les hores de nit és hores que estàs més relaxat, més tranquil, i si observes, doncs, una nevera oberta és un bodegó preciós, una nevera organitzada, no? La verdura, la fruita, la carn, els iogurts, això, és un bodegó. Clar,
el bodegó la gent el veuen en una fruitera, sobre una taula, i una fruita molt maca. Una nevera també pot ser-ho. Llavors, una dona pot ser al sol, prenent el sol a la platja, o pot estar dormint amb la llum de la lluna. De més, en nocturn. I aquesta vegada vaig fer una televisió que il·lumina la figura. És un dibuix molt senzill, fet en blanc i negre, i una mica del color blau de la televisió, res més. Em sembla que era així el dibuix, no? Sí, és maco, m'ha agradat molt. Molt senzill, molt senzill. És que, el que passa és que els dibuixos, a vegades, els dibuixos no ha de ser una pintura, un dibuix ha de ser una idea. El que passa és que, si t'agrada, el pintes més, no? Però és una idea. I no se t'acaben les idees, perquè tens tantes i tan bones. No, et dic una cosa, Em fa l'efecte que pintar és una cosa que és com una borratxera, no? Com més pintes, més t'agrada pintar, però depèn del resultat. Hi ha dies d'aquells que estàs preocupat. Fent una feina que sembla que sigui tan fàcil com pintar o tan divertida, et preocupa. Per què? Doncs perquè no et surt el que... Després de portar 20 anys pintant, no et surt el que tu vols que et surti, et preocupa, dius, ostres, jo porto 20 anys pintant i això no em surt. I després que a vegades no trobes el tema, la gràcia, la xispa, el dia, l'hora, no ho trobes. És com si partissis de zero, no? I és preocupant. És preocupant perquè et quedes, podríem dir, 30 anys pintant i estàs com si fossis un novato allà davant d'un paper blanc, no? I en canvi, altres dies... Hi ha dies que tens el pinzell nou. Bueno, ja són frases que no són meves, són d'altres pintors, no? Posar-se davant d'un paper blanc és tan complicat com tindre que operar una persona, no? No saps per on començar. Agafar un pinzell nou és la solució de molts quadros. Quan tens un pinzell nou, et dona aquella idea de... Cony, vas en sèrio. El pinzell és nou i quan suques la pintura, vas en sèrio. I a vegades, això és un pintor, no sé, no me'n recordo qui va dir-ho, que quan tenia aquell que va acabar-los, es comprava uns pinzells nous. L'il·lusió del novato, la sensació de que és un material bo, que l'has d'estimar, i si t'estimes el pinzell, també t'estimes el quadro, llavors és una relació que tens tu. És que és un instrument, és com el bisturí, no? Vull dir, home, amb menys responsabilitat, però és el mateix. Bueno, doncs moltes gràcies per la teva opinió de tot això i desitgem que tinguis molta sort amb aquesta obra. Home, per mi i pel marxant, que és el que ara té la seva feina, entens? Jo ja l'he feta. Jo estic segura que sí. Molt bé, gràcies. Llavors, ara li faré la pregunta, que és, aviam què penso d'aquest llibre, si n'està content, que dirà que sí, i si almenys s'ho ha passat bé com jo quan el pintava, que també dirà que sí. I ara li faré que digui que està molt content. Sí, no, a veure, en part ja l'has respost tu, no? Estem contents. El que passa és que a impremtes sempre estàs acostumat a fer molts altres tipus de llibres. I llavors quan arriba un moment que pots fer un llibre d'art d'aquest tipus, el qual doncs, el pintor et deixa la màxima llibertat per poder fer i treballar-hi, amb temps i amb dedicació, llavors ho agraeixes molt. I realment doncs, és una obra que jo n'estic molt content. Crec que ell també, l'amic Albert, l'editor, també n'està content i doncs, nosaltres ens estem satisfets en produir aquests llibres, aquest tipus de llibres. Jo voldríem que ben sovint se'n fessin més. Sí. Jo també estic molt content. I a més, si és un amic com és el Josep, doncs encara millor, no? Sí. No, vull dir, tots contents, imagina quina alegria, tu. No parla, No parla. El llibre s'ha de mirar perquè sol no parla. És per mirar-lo. Molt bé, doncs ja heu vist que això és el colmo de l'alegria, I no es pot dir res més, ja.